Alguns grups van demanar que es retirés aquesta proposta per poder-hi fer esmenes, obviant la urgència de la seva aprovació. La modificació de llei és necessària per tal de dotar de més drets les famílies d'acollida en cas de possible adopció i protegir alhora els menors que han creat vincles afectius amb les mateixes. Aliança Catalana va manifestar-se a favor de la modificació en la sessió plenària de març en considerar-la positiva per a totes les parts implicades i, per tant, voldríem aprofitar aquesta intervenció per ressaltar altres aspectes que considerem rellevants pel que fa a la protecció de la infància. Fem servir el faristol per denunciar un cop més el descontrol que ha presidit la dgaia i els nombrosos escàndols no només econòmics que l'han esquitxat darrerament i que han evidenciat deixadesa i negligència per part d'un organisme que teòricament havia de vetllar per la seguretat i benestar dels menors que retirava cautelarment d'unitats familiars inestables o amb problemàtiques incompatibles amb la criança dels fills. És evident que aquest principi s'ha vulnerat i que alguns menors han patit un tracte més vexatori i penós sota la seva custòdia que no sota la pròpia unitat familiar de la que teòricament havien de ser protegits. Això és inacceptable i escandalós. Sota diferents governs i diferents colors polítics, Junts, Esquerra, aquest organisme ha malversat fons públics dels contribuents catalans fins a límits insospitats, xifrats ara mateix en 167 milions d'euros. L'obsessió per acollir adolescents no acompanyats del continent africà i beneficiar-se de l'entramat econòmic que aquest acolliment comporta ha fet que es desatenguin les necessitats, drets i interessos dels menors nacionals, que no només són obligats a compartir recursos i mitjans amb qui no hauria de ser aquí, sinó que, a més, són forçats a conviure-hi. Aliança Catalana advoca per endurir les sancions en casos de negligència i maltractament en centres d'acolliment, més encara quan comportin responsabilitats penals, com en el cas de la menor que va ser prostituïda mentre l'administració la tutelava. Alhora cal maximitzar la seguretat i establir un major control policial en els centres d'acolliment i en els pisos pastera que els seus governs fan servir per col·locar menes i fer pagaments indeguts. És una vergonya que una família acollidora que dona resposta a una necessitat real del país cobri 496 euros mensuals per acollir un menor de 0 a 9 anys i que, en canvi, es destinin 4.045 euros mensuals a cada immigrant no acompanyat. És indecent. Què passa, que un marroquí menja 10 cops més que un català? Perdó. A quanta gent han col·locat en aquesta màfia creada a redós de la immigració il·legal? A mi cada cop que em diuen racista pel carrer i interpel·lo el gamarús que m'ho diu, resulta ser un educador social amb carnet d'Esquerra o de la CUP. Hi ha moltes paguetes i cadires en joc, aquí. Aprofitin que la moma s'acaba.